que és una activitat que des de fa 14 anys ja fem al Cineclub Vitimig. Aquest any hem decidit encetar-la amb una sessió diferent, que no havíem provat mai i que esperem que pugui funcionar durant molt temps i que us pugui agradar, els que en vulgueu gaudir. Des del Cineclub Vitimig fa 14 anys que estem organitzant aquesta mostra de llibres i curtmetratges per donar una mica de sortida a continguts que habitualment es troben a les sales comercials, amb un ànim una mica didàctic d'acostar a tothom unes coses, sobretot i en la mesura del possible, que s'estiguin fent als nostres voltants. És per això que hem decidit incorporar-hi el videoclip, que és un gènere que no es té gaire en compte en les programacions dels festivals, que nosaltres creiem que val la pena potenciar perquè s'estan fent coses de molta qualitat i de molt nivell. L'acció de treballs que dura aproximadament uns 70 minuts, tots de bandes o de realitzadors gironins i fets durant l'any 2013. Per tant, és un aparador del que s'està fent en matèria de videoclip de manera recent. Hi ha alguns treballs que són de realitzadors gironins, en especial destaquen els de l'Albert Blanc, que té 4 o 5 dels videoclips seleccionats. També n'hi ha d'en Lluís, un parell de Lluís Català, que després el mencionarem per altres raons. També destaquen els d'en Lluís Uedo o d'en Teresa Coromines. Ens sembla que és una selecció molt interessant, que reflexa una varietat d'estils molt notable, de molta qualitat, i que